Hola, us vaig a parlar d'un llibre que m'he llegit que es diu Una escola blanca que s'obre i mai no es tanca. Aquest llibre té 27 capítols i m'ha agradat molt. Hi ha un capítol que és de mentides, altre d'insults, altre de fem, que l'escola fa una muntanya de fem i quan les falta un quil de fem ve tota la premsa, la televisió, la ràdio, tots. També hi ha altre d'un control d'una professora que està molt viciada als videojocs i diu als seus alumnes: demà control de naturals. I al dia següent la professora se'n lleva als alumnes a una tenda de videojocs i fan el control en un videojoc. I després els punts que fan és la nota que saquen. També hi ha altre carnestoltes que un dia el director és un xic de sisè i diu el xiquet que no hi ha classe en tot aquest dia, que els professors se disfracen i que la comida està molt bona. També hi ha una illa del tresor, altre secret, que la professora se'n lleva un llibre a l'escola de detectius i els xiquets ara fan els deures amb bol invisible, amb coses que tens que utilitzar, per exemple, amb una llinterna que el tens que veure, que no és normal. I també hi ha el de màgia, que va una persona que fa màgia al col·legi i no li surt un conjur i amb la vareta el màgic està apuntant a la professora i un xiquet diu el conjur i la professora se'n fa invisible. I això és tot. Adeu!